Vacarisses al dia, amb Pep Tormos i Pol Prats. Què tal? Com esteu? Benvinguts al Vacarisses al dia d'aquest dimarts 12 de maig del 2026. Pol Prats, bon dia. Bon dia, Pep Tormos. D'aquí una estona repassem la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Abans fes-nos 5 cèntims. La setmana ve marcada per un canvi de temps, que aquest dimarts a la tarda arribarà amb pluja. Al cap de setmana baixen les temperatures. Abans d'això, introduïm el programa d'avui. Farem un repàs a l'actualitat de Vacarisses que passa pel nou centre d'atenció primària que es preveu al municipi. Sabrem més detalls amb la directora del sector sanitari de la Catalunya Central, Roser Martínez. Actualitzarem la vaga del sector educatiu a casa nostra. Els mestres i professors comencen una tongada d'aturades al Pau Casals, al Font de l'Urpina i a l'Institut. Parlarem amb el director d'aquest últim centre, l'Òscar Navarro. També parlarem d'una de les polèmiques de les últimes hores al poble, el tancament de l'Escola d'Arts Marcials Dojo Sillero. L'Ajuntament l'obliga a baixar la persiana perquè assegura que no compleix la normativa. En parlarem amb el director del centre, Àngel Sillero. Avui continuem amb la ronda d'entrevistes polítiques a les formacions amb representació a l'Ajuntament. Serà el torn del regidor d'Unió Independent per Vacarisses Junts, Raül Avilés. En esports, Pere Menéndez s'ha endut la medalla de bronze al Campionat del Món Juvenil de curses per muntanyes, la competició que s'ha fet a Polònia i que organitza la Federació de Skyrunning. També parlarem amb ell per saber quina valoració en fa. I rematarem el programa d'avui fent un cop d'ull a l'agenda d'aquesta setmana. Benvinguts i benvingudes, esteu escoltant Vacarisses al dia. 107.3, Vacarisses Ràdio. L'informatiu. Vacarisses tindrà un nou centre d'atenció primària. El motiu és que l'equipament actual no es pot ampliar més per motius tècnics. Malgrat això, tant l'Ajuntament com el Departament de Salut consideren que el CAP necessita més espai que l'actual i per això l'Ajuntament ja està buscant terrenys municipals per construir-ne un de nou. De moment no hi ha terminis i tot plegat surt d'una primera reunió entre l'Ajuntament i representants de Salut. L'anunci el va fer l'alcalde de Vacarisses, Antoni Massana, en una entrevista aquí, al Vacarisses al dia. El que vam fer és venir a mirar si aquest es podia ampliar. És molt complicat que es pugui ampliar, perquè a més hauria de tancar un any i mig, perquè s'havia de remuntar una planta al damunt, taparia les vistes de tot el que és l'escola de música i, vaja, de la reunió el que va sortir que segurament el millor és que busquem un nou emplaçament per fer-ne un de nou. Els hi vam comunicar que per l'estructura del municipi intentaríem cercar un lloc que fos central, no? I també descongestionar una mica el que és tot el nucli, ja que tots els serveis estan posats aquí i això genera molts problemes de mobilitat. Llavors estem buscant un espai que sigui municipal i que estigui en un espai central del que és Vacarisses. L'alcalde explicava que aquesta zona central s'ubicaria, en teoria, a la zona del polígon industrial o al seu entorn. La iniciativa es troba en una fase molt inicial i per tirar endavant comptarà també amb el suport del Departament de Salut. Precisament per saber quina és la seva posició, la del CatSalut, podem parlar amb la directora de la secció sanitària de la Catalunya Central, Roser Martínez. Senyora Martínez, bon dia i moltes gràcies. Molt bon dia i moltes gràcies a vosaltres. Des del CatSalut compartiu aquest diagnòstic que fa l'Ajuntament de Vacarisses, que l'actual CAP ha quedat petit per les necessitats del municipi? Sí, i no sol per l'Ajuntament de Vacarisses, sinó que el propi equip sanitari que dona servei a la població, així també fa temps que ho ve manifestant. Clar, Vacarisses té pràcticament el mateix CAP que l'any 2003, és el mateix edifici, s'ha ampliat una mica però continua sent pràcticament el mateix espai i diguem que pràcticament el que seria la població de Vacarisses gairebé s'ha triplicat. Clar, com afecta aquest creixement a l'atenció sanitària i una mica el que deies, no? Quines mancances o quins inconvenients es troben ara mateix al personal sanitari de Vacarisses? Penseu que aquest centre, quan es va construir, es va dotar amb 347 metres quadrats, que aleshores era suficient. Si fem una mica de càlcul de quin dimensionat hauria de tenir ara el centre per donar l'atenció i penseu que en aquest temps s'han incorporat nous perfils professionals que donen atenció també, com pot ser el referent d'atenció al benestar emocional, pot haver també un dietista en un moment donat. Si mirem ara
el dimensionat que els hi tocaria al voltant de 650 metres quadrats. Per tant, veieu que el creixement no és el doble, però quasi bé. I llavors nosaltres també el que fem és una mica avaluar els assegurats que tenim i l'increment esperat. Tenim ara a Vacarisses una població assegurada de vora 7.000 persones i amb un increment, una projecció poblacional moderada, ens aniríem al 2035 amb un increment d'un 10% més. Per tant, això fa que a futur pensem que requereixen un increment d'espais. Clar, ara mateix l'Ajuntament està buscant possibles terrenys per a aquest futur CAP, perquè com a mínim el que explica l'alcalde és que l'actual edifici no es pot ampliar més per motius tècnics. No sé una mica en quin punt es troba, diguem-ne, aquest projecte des de la vostra part i no sé quins requisits hauria de complir aquesta futura ubicació. A veure, nosaltres l'únic que hem fet amb l'Ajuntament de Vacarisses és una primera visita tècnica amb l'arquitecte del Servei Català de la Salut, amb una mica de pla funcional que en diem fet de quin seria el dimensionat requerit per totes les consultes i els espais, perquè no és només consultes, es requereixen espais per reunions, sala d'educació sanitària, vull dir que hi ha altres espais que no són ben bé els assistencials i que també s'han de tenir. Llavors, en ment d'aquests 650 metres quadrats que li he comentat, vam fer una primera visita tècnica per dir-li, goiti, necessitem aquest dimensionat i a partir d'aquí, com vostè també deia, no és possible l'ampliació, que també es va mirar si es podia ampliar o no el centre actual i és impossible. Llavors, a partir d'aquí l'Ajuntament el que ha d'identificar un terreny per poder fer aquesta construcció. Ha de ser un terreny ben comunicat amb el centre, pot estar a prop de l'actual o una mica més lluny, però sempre i quan es pugui anar a peu i requereixi un espai on poder aparcar si es va amb cotxe. Vull dir, ja anirem avançant, però de moment ha d'identificar un espai ben relacionat, ben ubicat, i a partir d'aquí i que doni el dimensionat constructiu. I a partir d'aquí la nostra arquitecta torna a veure la proposta i dona la seva idoneïtat o no, per l'espai, per l'edificabilitat del solar proposat, per l'emplaçament. Vull dir que és una cosa que tornarem a valorar. Ara ho deia molt bé vostè, quan parlem d'un equipament sanitari nou, evidentment són projectes llargs, tenen moltes fases, molts entrebancs que es poden anar trobant al llarg del camí, moltes coses que s'han d'anar fent. No sé de quins terminis estaríem parlant, evidentment és difícil fer una projecció, però no sé si en projectes similars, de quins terminis estaríem parlant? Nosaltres ara no podem donar terminis, perquè depèn exactament del moment en què l'Ajuntament identifiqui l'espai i sigui idoni i valorat, i a partir d'aquí iniciem el que seria el procediment. El procediment passa per una primera sessió de domini del solar, per intentar veure quan s'encabeix o quan es pot fer un projecte. Depèn, com vostè sap, moltes vegades de disponibilitat pressupostària per tot el que té a veure amb inversions, però és un projecte que podríem anar a 4 anys ben bé. Ja per acabar, senyora Martínez, Vacarisses, ho dèiem abans, és un municipi més gran que ara fa 20 anys, continua creixent i en el sector sanitari continua depenent d'altres municipis de la zona, sobretot per l'atenció urgent, el que seria fora de l'horari habitual. No sé si a llarg termini el CatSalut contempla que Vacarisses pugui arribar a tenir algun dispositiu propi d'urgències o més serveis d'aquesta mena. Nosaltres, de moment, el que intentarem és que el consultori de Vacarisses, que podria passar a ser un CAP, tingui horari ampli, és a dir, de 8 del matí a 8 del vespre, de dilluns a divendres. Això és el nostre primer objectiu. Després, la reordenació dels punts d'atenció continuada és una cosa que CatSalut valora
any a any, i en funció també de l'activitat que es dona, els punts i la cobertura, es pot decidir o no es pot decidir un canvi d'ubicació. A hores d'ara, i el CatSalut així ho té en compte, la concentració de punts d'atenció continuada amb un rati que nosaltres tenim per valorar, un rati d'accessibilitat amb un temps, el que en diem isòcrones, amb un temps determinat i uns quilòmetres adequats, la concentració de professionals i de punts d'atenció continuada, de moment, és el més factible, perquè assegures la cobertura d'aquest punt, perquè com vostè també ha de saber, en aquest moment el problema que tenim moltes vegades és trobar professionals perquè ens doni l'assistència, que és un gran mal que patim aquí a la regió, no? Però, no es descarta. Penseu que la planificació sanitària és una cosa viva i que es va fent any a any o quan sorgeix una necessitat concreta. Què t'ha dit? Roser Martínez és la directora de la Regió Sanitària de la Catalunya Central. Del sector. Del sector, disculpa, del sector sanitari de la Catalunya Central, no, diguem-ho bé. Senyora Martínez, bon dia i moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vostès, moltíssimes gràcies per informar. Vacarisses al dia. Vacarisses afronta un final de curs amb 6 jornades de vaga als centres educatius. Les convoquen els sindicats majoritaris de docents que protesten contra el Departament d'Educació. Les aturades han començat aquest mateix dimarts i fins al 5 de juny n'hi ha convocades 5 més, que afectaran tots els centres educatius del municipi. De fet, entre el 6 de maig i principis de juny hi ha convocades a tot el país 17 jornades de vaga, 3 de generals, com aquest dimarts a tot Catalunya, i la resta territorialitzades o bé a les llars d'infants. Més enllà d'aquest dimarts, als centres de Vacarisses torna a haver-hi vaga dimarts que ve, 19 de maig, igual que la resta del Vallès i el Maresme. L'endemà també hi haurà aturada, però només a les escoles bressol. La següent ja és el 27 de maig, un dimecres, que serà de nou a tot Catalunya. La quarta tot just l'endemà, dia 28 de maig, aquest cop també serà per comarques, i l'última serà el divendres 5 de juny, igual que la resta del país. Els docents protesten, com dèiem, per l'acord que ha tancat el govern amb els sindicats minoritaris i també per altres polèmiques, com per exemple el pla pilot d'enviar Mossos als instituts. A casa nostra, aquestes vagues afecten les escoles Pau Casals i Font de l'Orpina i les escoles bressol, però on tindran més incidència, presumiblement, és a l'Institut de Vacarisses. El claustre ha decidit sumar-se en bloc a les protestes i el centre ja ho ha comunicat a les famílies. En una publicació a les xarxes aquest dilluns, l'Institut ha anunciat que els professors donen suport a les reivindicacions dels sindicats i que, per tant, se sumen a totes les protestes. Per saber com estan vivint aquest ambient tan caldejat des de l'Institut, podem parlar amb el seu director, Òscar Navarro. Com sempre, Òscar, bon dia i moltes gràcies. Hola, bon dia, gràcies a vosaltres. Des de l'Institut heu anunciat que el claustre se suma en bloc a aquestes protestes. Què reivindiqueu exactament? Bé, reivindiquem el que s'està escoltant a tots els mitjans, no? Una millora de les condicions laborals per part del professorat, tant de primària com de secundària com de les escoles bressol i del 0 a 3 anys, i també una millores en l'atenció a l'alumnat, que considerem que és el més important i el pal de paller d'aquestes protestes i de totes les mesures que s'estan prenent davant del Departament d'Educació. Aquestes decisions del Departament d'Educació ja ho has explicat altres vegades, però com afecten a l'Institut de Vacarisses? Doncs a nosaltres ens trobem com la majoria de centres en què tenim aules que estan a 30-31 alumnes, quan el màxim de la ràtio permès és el 30, més el 10% que serveix aquest joc del 10% per tenir més alumnes a les aules, i després un augment de persones amb dificultats d'aprenentatge, siguin per les seves característiques personals, sigui per el seu estat socioemocional de salut mental, que també dificulta l'atenció adequada a tot l'alumnat que tenim al centre, i són una de les reivindicacions que tenim com a col·lectiu de professorat. Igual que en les últimes aturades, la Generalitat ha decretat uns serveis mínims d'un professor per cada 3 aules. Com dèiem, el claustre ha donat suport a aquestes protestes pràcticament en bloc. No sé com ho fareu, això, els serveis mínims, us els repartiu?
Sí, tenim un 65% de professorat que està seguint la vaga. Llavors, l'altre, amb les persones que tot i estar d'acord i sumar-se a les reivindicacions, al final han decidit no fer vaga, en el seu dret individual de poder-ho fer o no, doncs han decidit venir aquí al centre i amb aquest professorat cobrim a l'alumnat que està venint. També hem de dir que aquesta vaga també està convocada per al sindicat d'estudiants i l'alumnat de tercer, quart i primer i segon de batxillerat s'ha sumat amb pràcticament la totalitat al seguiment d'aquesta vaga i això ens facilita l'actuació. També dic que hi ha moltes famílies que no han portat els seus fills de primer i filles de primer i segon d'ESO. Suposo que veient que podia ser una vaga de seguiment molt massiu, com així ha estat, i que seria dificultós poder-los atendre. Però els alumnes que han vingut estan fent activitats acadèmiques sense avançar matèria perquè no podem fer-ho, però sí que estem fent activitats relacionades amb l'àmbit acadèmic. Ja per acabar, Òscar, també volíem preguntar des d'aquí, des del Vacarisses al dia. Els últims dies hi ha hagut una altra polèmica en el món de l'educació i és el pla pilot que està impulsant la Generalitat per enviar Mossos de paisà en alguns instituts que es consideren més conflictius. No sé si a l'Institut de Vacarisses us han arribat a fer aquesta proposta, però en qualsevol cas, quina és la vostra visió com a equip directiu d'un institut d'aquesta proposta del govern? No ens han fet la proposta, suposo perquè som un centre de baixíssima conflictivitat i cada vegada menys conflictivitat d'aquest estil que pregonava la consellera d'Educació, i nosaltres ho veiem com una ingerència en les activitats educatives i pedagògiques dels centres educatius. Abans de posar Mossos de paisà o sense estar de paisà als centres educatius, el que caldria és fer una bona aposta per reduir ràtios, per dotar de més professorat, de psicopedagogia, de treballadors socials que puguin estar treballant tant amb l'alumnat com les famílies, treballar amb la salut mental dintre els mateixos centres, com nosaltres estem treballant amb el Connectem, però considerem que posar Mossos hauria de ser permanentment hauria de ser una mesura d'ultimíssima hora i amb petició clara dels centres. També dic que quan nosaltres hem tingut algun tipus de problemàtica i hem avisat i hem trucat a Mossos, de seguida ens han atès via telefònica i ens han donat les seves recomanacions. Per tant, agrair a Mossos d'Esquadra la predisposició a estar treballant amb nosaltres i suposo que també amb altres centres, però d'això a posar-ne permanentment en algun centre hi ha molta distància, a més de que aquests centres que tenen aquests Mossos queden marcats com a centres de molta conflictivitat i què faran les famílies i els alumnes els propers cursos amb aquests centres marcats. Després ens omplim la boca com a Departament d'Equitat, però el que estem fent és assenyalant a molts centres i això tampoc és una mesura educativa que afavoreixi la millora de la convivència en els diferents centres educatius. Doncs amb el calendari actual de ben segur que en seguirem parlant. Com sempre, Òscar Navarro, director de l'Institut de Vacarisses, bon dia i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i a disposar. Vacarisses al dia. Vacarisses estudia incorporar la intel·ligència artificial per agilitzar tràmits municipals. L'equip de govern es va reunir amb representants de la Diputació de Barcelona per analitzar la implementació de la IA en alguns processos. Ho explicava al Vacarisses al dia el regidor d'Innovació, Comunicació i Transparència, Aitor Piqueras. Des de l'Ajuntament de Vacarisses estem impulsant amb el suport de la Diputació de Barcelona un recurs per analitzar les possibles aplicacions de la IA, de la intel·ligència artificial en l'administració municipal, en aquest cas en el nostre Ajuntament. Quin és l'objectiu d'aquest recurs? Doncs estudiar com aquestes eines ens poden ajudar a fer més àgils, eficients i accessibles a alguns tràmits administratius. I el que estem mirant és especialment dins de l'àrea d'urbanisme. Què estem estudiant d'aquestes aplicacions en aquesta àrea? Doncs explorar aplicacions o maneres que permetin simplificar i accelerar processos relacionats en aquesta àrea, com poden ser comunicacions prèvies, llicències d'obres menors, consultes tècniques, i el que voldríem és reduir el temps de resposta i facilitar aleshores tant la feina a la ciutadania, però sobretot també al personal tècnic.
de l'Ajuntament. I, òbviament, sempre amb criteris de rigor, seguretat jurídica i supervisió tècnica, i no entenent la IA com una eina de suport per millorar i per substituir la tasca professional, no, dels tècnics i les tècniques, sinó com una eina de suport per millorar, en aquest cas, el servei públic i fer-ho més fàcil per tothom. Vacarisses al dia. Vacarisses estrenarà dimarts que ve el nou mercat setmanal. Hi haurà diverses parades, s'ubicarà a la plaça de la Dona i es farà cada dimarts al matí al costat de l'edifici de la fàbrica. Per parlar-ne, avui tenim aquí a l'estudi la regidora de Comerç, Jasone Mendizábal, i també la tècnica de promoció econòmica de l'Ajuntament, Raquel Muriana. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. A veure, abans de res, expliqueu-nos una mica com neix aquesta iniciativa, com neix aquesta proposta. Bueno, doncs aquesta iniciativa neix perquè hem tingut una temporada una miqueta llarga en aquest municipi amb mancança d'alguns productes com la fruita i la verdura i la gent ens demanava de muntar un mercat per poder cobrir, diguem-ne, les mancances que teníem al municipi. I tot va començar amb una iniciativa de cobrir aquestes mancances, sí. Per la gent que estigui encuriosida de cara a la setmana que ve, què s'hi podrà trobar? Quines parades hi haurà? La gent què podrà trobar en aquest mercat setmanal? Bueno, el mercat setmanal el tindrem ubicat cada dimarts a la plaça de la Dona, que està al costat de l'edifici de la fàbrica. Llavors allà trobarem una parada d'embotits i encurtits, una altra parada de bisuteria, una xurreria, una altra de pollastres salats i menjat preparat i la fruiteria, una fruiteria. Són negocis del poble, són negocis que venen de fora? Alguns són negocis del poble, la fruiteria és la Cistella Vacarisses, que es traslladarà ja al mercat a donar el servei a la ciutadania, i la de bisuteria és Macarena Denis, que és un comerç online, en línia, que vindrà ja a vendre els seus productes. La resta no, la resta són de fora. Cada setmana hi haurà els mateixos comerços o això també, una de les possibilitats és que vagi canviant i que vagin rotant també? Sí, la intenció és de tenir una parada rotativa, diguem-ne, que hem ofert a tots els comerços i establiments del municipi perquè puguin oferir els seus productes al mercat també. Perquè hi ha alguns que diuen, ostres, és que cada setmana potser és massa, llavors doncs, cada setmana podrem trobar no sé, la formatgeria de la Petita Ànima que està disposada a venir algun dia, està obert. Qui vulgui que es posi en contacte amb nosaltres i ja ho gestionem. I fins i tot també aquesta parada itinerant també se li vol oferir a les entitats del municipi per si en un moment en concret volen donar difusió o publicitat del que fan. Per tant, a partir de dimarts és només el punt de partida, però a partir d'aquí i a mesura que vagi avançant les setmanes i els mesos també s'hi poden anar incorporant comerços, no?, també en aquest mercat? Sí, la intenció és de que això s'arreli, no?, i que vingui qui vulgui, dins d'uns paràmetres, clar, perquè el que volem és un mercat de proximitat, de producte quilòmetre zero, una mica més, com es diu, mercat de pagès, que se li diu, i dins d'aquests paràmetres tothom és benvingut. Això es farà tots els dimarts, com deies, a la plaça de la Dona. S'ha escollit els dimarts per alguna raó, per algun motiu en concret o no? Bueno, els dimarts s'ha escollit perquè és el dia que als mercats del voltant nostre no hi ha mercat. Llavors pensem que seria un bon dia perquè la gent pugui venir al nostre mercat ja que no n'hi ha. Això arrenca dimarts de la setmana que ve. La intenció és que tingui una continuïtat en el temps? Sí, la intenció és que això continuï, sí, en el temps. I durant l'estiu, clar, la gent també fa vacances, no sé si aquí també s'ha previst que el mercat continuï o hi haurà alguna aturada? En principi a l'estiu el mercat continuarà, tot i que és possible que no hi siguin totes les parades, perquè algunes, pel tipus de producte que venen, la calor se li pot fer malbé i llavors no vindran. Però tot això nosaltres ho anirem anunciant a la web de l'Ajuntament i a les xarxes socials. Estem en plena primavera també és temps de pluja, època de pluja. La gent potser es pregunta també, en cas que plogui els dimarts, no aquest que ve, sinó els dimarts en general, el mercat continua igualment, es farà igualment? Sí, d'entrada sí, perquè el tipus de parades que tenim, alguns són food trucks i per tant els productes no es mullen
i les que tenim de fruita i verdura i la macarena de nits, la bisuteria, les ficarem a dins del porxo, sota el porxo de la fàbrica. Ja per anar acabant, a més, en aquest primer dimarts, pels primers que vinguin hi ha premi, no? Bueno, sí, se li lliurarà una bossa reutilitzable a qui compri en alguna de les parades. I no només aquest dimarts. Segurament anirem fent diferents tipus de promocions durant el mercat. O sigui que també animo a la gent que estigui atenta a les xarxes socials, a la web de l'Ajuntament, perquè totes aquestes promocions que farem doncs estaran allà publicades. Ara sí, per tancar, sempre serà el mercat a la plaça de la Dona o també s'ha estudiat la possibilitat que algun dia, per algun motiu en concret, es pugui traslladar en alguna altra zona, no només del poble, sinó a altres zones del municipi? D'entrada es farà aquí perquè per al tema logística ja vam parlar amb policia i tot, i pel tema logística és el millor lloc que tenim de moment. Clar, si després això creix i creix, doncs l'espai és limitat també, som conscients, però d'entrada aquest creiem que és el millor lloc. Doncs dimarts que ve arrenca aquest mercat setmanal a Vacarisses, que hi hagi molta sort i molts èxits. Moltes gràcies. Moltes gràcies, us esperem. Exacte, us esperem allà al mercat. Vacarisses al dia. I afegim una altra data a l'agenda. Aquest dissabte arriba una nova edició de la Vaca Clàssic, la concentració de motos antigues. Serà la 34a cita que organitza, com sempre, Motoclàssic Vacarisses. El seu president, Carles Vidal, explica aquí al Vacarisses al dia tot el que preparen. En primer lloc, agrair, com sempre, l'Ajuntament de Vacarisses, Policia Local, Protecció Civil, Ajuntaments de Rellinars, de Castellvell, de Monistrol, Policia Municipal de Monistrol, que com sempre fan que aquesta 34a edició de la Vaca Clàssic sigui possible. Sense ells no podríem fer-ho pas. I això, doncs, com sempre, fem un esmorzar de forquilla a la fàbrica amb tots els participants i col·laboradors, perquè també sense ells doncs, tampoc seria possible tot això. I després a les 10 del matí doncs, sortim a fer una ruta d'uns 80 quilòmetres pels voltants de Vacarisses, agafem els parcs naturals de Montserrat i l'Obac, que són carreteres molt maques, com ja sabem, i acabem doncs, amb un pica-pica i entrega de trofeus un altre cop a la fàbrica. Això serà, doncs, calculem que cap a la 1, més o menys, arribarem allà i donarem doncs això, els trofeus, diferents trofeus, el pilot més jove, el pilot que ve de més lluny, el pilot més veterà, a la moto més antiga de la concentració, a la millor restaurada, a la millor en estat original, a la moto més antiga amb Sidecar i a una de les millors motos antigues de Vacarisses. Tot això, doncs, repeteixo, agrair també a sponsors, perquè sense tots aquesta gent doncs, tot això no seria possible i és molt d'agrair. Als esports, Pere Menéndez continua ampliant el seu palmarès i ara ha aconseguit un títol internacional. El Vacarissà s'ha endut la medalla de bronze al Campionat del Món de Juvenil de Curses per Muntanya. Menéndez ha debutat al campionat que organitza la Federació de Skyrunning amb un resultat de mèrit tant a la cursa vertical com a la cursa d'alta muntanya. Al quilòmetre vertical, Menéndez va fer l'11è millor temps i a la cursa de Skyrunning va creuar la meta en quarta posició, malgrat quedar-se a les portes del podi a la classificació combinada que té en compte els resultats de les dues proves. Menéndez sí que hi va pujar, va quedar tercer del món sub-23. Tot plegat va ser aquest cap de setmana a Polònia. Pere Menéndez, bon dia. Hola, bon dia, Pol, bon dia, Pep, què tal, com esteu? I primer de tot, felicitats. Moltes gràcies. Fa més il·lusió un títol mundial que un títol, per exemple, de Catalunya o d'Espanya, títols que ja has aixecat? Sí, home, òbviament, al final és com la màxima competició a la que podem arribar actualment i, home, tenir un títol aquí doncs val el doble, quasi. Ja has tornat de Polònia, Pere, o ja ets per Vacarisses? Sí, vam tornar el dilluns al matí aquí a l'aeroport del Prat i ara estem per aquí
i fins la setmana que ve que han tornat a tenir Copa del Món a França no marxem. Com ha anat aquesta primera competició a Polònia? Molt bé, la veritat és que al final el vertical va costar molt, no hi havia zero gas i no vaig poder apretar gaire, però sí que a l'Sky el diumenge vaig poder donar-ho tot. Aquest cap de setmana t'has enfrontat cara a cara amb el bo i millor dels corredors joves mundials, però un dels qui t'ha portat més de corcoll és precisament un català, Lluís Puigvert, amb qui ja t'has topat a desenes de curses i que aquest cap de setmana s'ha coronat com a campió del món juvenil. Si em permets el símil futbolístic, si tu ets el Barça, el Lluís seria el teu Madrid? No, menys. Al final som rivals però som molt amics i de fet a l'hotel estàvem dormint junts, tot el dia ho passem tots junts i superbé, tenim molt bona relació i al final també això és el maco d'aquest esport, no? Al final podem estar lluitant sempre un contra un, però tot això passar-ho bé igualment. Doncs ho deixarem com un Barça i un Girona. Aquesta temporada, Pere, campió de Catalunya, d'Espanya, ara aquesta tercera posició al Campionat del Món que s'ha disputat a Polònia. Ara parlaves d'aquest altre campionat a França, però més enllà d'això, queda algun objectiu per complir? Bueno, ara és això que et deia, al final començant encara Copes del Món, també correm al final de juny a la Garmin, també a la Campana, i sí, voy a Núrio i acabar tirant cap aquí. Amb tot aquest calendari, ara ja ho apuntaves, però et veurem, aquest any a la Campana? Sí, aquest any sí, per fi, després de 2 anys sense poder venir, podrem estar per aquí. Doncs que ho sàpiguen tots els becarissans que competeixin a la Campana i la resta, evidentment, de corredors de Catalunya que tindran el tercer classificat, Pere Menéndez, que ha aixecat aquesta medalla de bronze al Campionat del Món de Skyrunning que s'ha fet a Polònia. Pere Menéndez, bon dia i moltíssimes gràcies, com sempre, enhorabona. A vosaltres, bon dia. I per cert que en les últimes hores també destaquem que Erika Macera s'ha proclamat campiona d'Espanya universitari. L'atleta bacarissana ha competit amb l'equip de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'entrevista del dia. Continuem amb la ronda d'entrevistes polítiques que fem des d'aquí a Vacarisses Ràdio, des de Vacarisses al dia, i avui és el torn del regidor d'UIPB Junts, el Raül Avilés. Raül, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, Pep. Gràcies per convidar-nos al vostre programa. Com hem anat fent amb els anteriors regidors, amb les anteriors entrevistes que han anat passant per aquí per aquest estudi, els hem demanat que facin una valoració genèrica del mandat. Quina valoració en fas o quina nota hi poses? Jo posaria directament mala nota. Tenim un govern que es queda amb els titulars de les accions polítiques i no aprofundeix més enllà, no? Fa el que és la política de titular, no? I això és el que no podem permetre. Moltes promeses i pocs fets, no? Si entrem més en concrecions, quins deures li posa? Què li falta a Vacarisses ara mateix? Bueno, primer de tot, a nivell estructural jo crec que fa falta un POM, no? Desenvolupar el POM a nivell general de tot el municipi és algo que és necessari, ja és una realitat necessària, i això és el que ens ha de regular tots els serveis i tots els espais que necessitem al municipi, no? I això nosaltres diem que és una acció immediata que volem fer si tenim la possibilitat d'entrar a mandat, no? I segur que, a més, el govern actual d'Esquerra Republicana, amb el senyor Toni Massana al front, porta prometent des que és alcalde, i aquesta ja és la tercera legislatura, i encara fa pinta de que no tindran ni aquesta ni la que ve, o sigui que malament anem. Ho han demanat formalment al govern? Sí, i tant, ho van fer abans de les eleccions del 23 i en alguna vegada, quan hem tractat algun tema d'ordenació urbanística, per exemple, aquí al nucli, doncs també ho van demanar, no? I amb el tema d'habitatge social també ho van demanar. Però no hi ha voluntat. Això ens enllaça també amb el projecte de les urbanitzacions petites, on ara fa unes setmanes l'Ajuntament anunciava novetats en aquest sentit. S'ha anat tard amb aquesta qüestió?
S'ha anat tard? Sí, segur que sí. És algo que s'hauria d'haver resolt fa molt de temps, no? Però això no treu que no s'hagi de fer, o sigui, no és una excusa per no tirar-ho endavant, no? S'ha de fer i s'ha de fer, a més, de forma immediata i a més, de forma equilibrada, no? Que al final el que no pot ser és que algo com urbanitzar, que sabem tots que ha de ser així, és obligatori, no? Que al final suposi un trauma per la gent que viu a Vacarisses, no? Un trauma econòmic, vull dir, que hi ha moltes famílies que no podran afrontar el projecte d'urbanització des del punt de vista econòmic tal com està abordat en els projectes que sabem que hi ha, no? I aquí fa falta fer un altre replanteig. En quin sentit aquest altre replanteig? Bueno, doncs mirar la realitat del municipi. No pot ser que, per exemple, l'altre dia fa unes setmanes van tenir reunions a les urbanitzacions petites, no? I no pot ser que hi hagi parcel·listes que tinguin que pagar vora els 70.000 euros per una parcel·la simplement pel fet d'urbanitzar, no? Llavors, el govern està prometent un projecte a mínims, sabent que aquest projecte no és a mínims, és un projecte que està precisament per cobrir-se un nivell de qualitat elevat. És una cosa que, a veure, forma part de la negociació, ja sabem com van les coses, no? Aquests parcel·listes que ara li costa 70.000, en clau política, el govern actual acabarà oferint una rebaixa, hem mirat, a midaments, això no fa falta, i naturalment després hi ha una rebaixa important que potser és del 20, del 30%, però no està escoltant la realitat del municipi, no? Quina és la realitat, no? Per exemple, si posem el cas del Fresno, la urbanització del Fresno, un projecte d'urbanització, aquí estem parlant d'un clavegueram, estem parlant d'un asfaltat, d'un enllumenat, d'un subministre d'aigua sanitària. 3 d'aquestes 4 coses l'urbanització del Fresno ja la té, i això no s'ha contemplat pas en el projecte tècnic. Hem d'escoltar el que diuen els veïns. Diuen, escolta, nosaltres el que fa falta és la xarxa de clavegueram, perquè enllumenat públic ja tenim, xarxa de distribució d'aigua ja tenim, estarà millor o pitjor, però ja la tenim, no? Asfaltat, ja tenim asfaltat, no? Al final què s'ha de fer? Una rasa, connectar els pous i les sortides de les cases i fer la part de la depuradora, no? Si ens limitem a això, el projecte es pot reduir realment al 30% del que estem parlant, no? I aquest criteri de realitat i necessitat real del municipi és el que s'ha de transmetre i s'ha de governar en aquest sentit. És un sentit, al final, real d'això, no? De la realitat del municipi. Després diran, tècnicament, no, és que això no és viable. Bueno, sí que és viable, s'ha de fer, el que s'ha de fer és un estudi personalitzat, no es pot fer un estudi generalitzat d'asfaltat total, no. Naturalment que hi haurà algunes parts del Fresno que necessitaran que potser que es faci una mica de rebaix de carrer, alguna part anirà asfaltada, però estem parlant de reduir el projecte a la realitat del que els veïns necessiten, i és això, és el que volen, no? Al final volen tenir el mateix que ja tenen en condicions i al preu mínim, i això és el que oferim nosaltres i que el govern actual no està oferint. Abans també hi feia referència, un dels principals problemes a Vacarisses és l'accés a l'habitatge, i en aquest sentit, ara fa unes setmanes o fa uns mesos enrere, des del govern municipal es va anunciar aquest acord amb la Generalitat, on cedia uns terrenys per fer-hi habitatge social, habitatge protegit, una trentena de pisos a Torreblanca. La solució passa per aquí? Sí, la solució passa per aquí, però no de la manera que s'està abordant. S'està abordant d'una manera a correcuita, no? En campanya electoral. A un any de les eleccions, volem que hi hagi habitatge social, sigui com sigui. No, d'aquesta manera nosaltres no volem fer habitatge social. Aquí el que s'està plantejant és fer pisos a Torreblanca 2, perquè són parcel·les que només donen per pisos, massificar al màxim la capacitat de la parcel·la per ficar quants més pisos millor, i s'està fent d'una forma descontrolada. Això no hi ha previst, no és que no hi ha previst, sinó que està regulat que no hi haurà places de pàrquing, no? Estem parlant d'una trentena d'habitatges a 2 cotxes per família. Això col·lapsarà el carrer, o sigui, els veïns no tindran plaça d'aparcament, i a més s'està fent sense tenir en compte els criteris actuals d'urbanisme, no? Estem parlant que és una urbanització, Torreblanca 2, on el model d'habitatge és la casa, no? I aquí estan posant pisos sense pàrquing, quan l'ordenança municipal obliga a tenir 2 places de pàrquing per habitatge, no? I a més s'està fent d'una forma, com diria jo, no equitativa, no? Si estem parlant de fer oferta en habitatge protegit, fem de forma repartida pel municipi, no que ho centrem tot en una sola urbanització, no? A més, després, els criteris que s'han establert, no? El tema del lloguer o cessió de l'habitatge, aquí les úniques condicions que s'han posat quan s'ha signat, perquè ja hi ha un conveni signat amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que només destina
el 10% dels habitatges a situacions de major vulnerabilitat i després un 25% als habitatges per a persones joves. Què passa en tota la resta? Estem parlant d'un 65% que queda indefinit, no? I per altres conceptes, després també ha de tenir en compte, no? Com és el cas, per exemple, de que serà el promotor qui podrà adjudicar en última instància a l'habitatge, no? Això obre les portes a la corrupció, no? Coneixem de fa unes setmanes el cas d'Alacant, que ha sortit a la llum, on s'havien assignat habitatge protegit a amics i coneguts de l'Ajuntament que està governat allà, no? Llavors, això és el que no es pot permetre, han d'haver criteris que es regulin des del mateix Ajuntament, que hi hagi un seguiment permanent, no? Nosaltres defensem el model d'habitatge protegit, sobretot el model de lloguer. Per què? Perquè obliga a que hi hagi un seguiment sobre les condicions de les persones que estan vivint en aquest habitatge protegit, però no de la manera que s'està fent. Aleshores, en aquest cas concret de Torreblanca i aquesta trentena de pisos que s'hi construirien, el que es proposa des de la vostra formació és que no n'hi hagi tanta. Abans comentava la qüestió de densificar la població, dels problemes que això comportaria també a mitjà o llarg termini a nivell de cotxes de pàrquing. És que no n'hi hagi tant en aquest cas, tants pisos? A veure, també hem de veure també la lectura que fem d'això, no? Perquè se'ns ha dit des del darrer ple del mes d'abril que la població de Torreblanca havia crescut molt els darrers anys, i això és veritat. El que passa és que no es poden dir aquestes veritats a mitges. Ha crescut la població? Sí. Ha crescut la construcció d'habitatge en la mateixa proporció? No, ni molt menys, no? Perquè si mirem les llicències d'obra nova són en molta menor quantia. No sé si ho vam estar mirant i és que no arribaven a la seixantena en els darrers 15 anys, no? Llavors, la informació no és l'adequada, la que es vol donar, no? És com dir, l'impacte d'aquests 30 habitatges amb el creixement que ha hagut els darrers anys no tindrà, no sé, serà mínim. No és veritat, no estem parlant de concentració d'habitatge. I aquest no és el model que nosaltres defensem. Nosaltres defensem un model de construcció alineat amb la forma de construir de Torreblanca, és a dir, haurien de ser habitatges tipus casa, amb 2 places de pàrquing per habitatge, i no fer una trentena, fem una quinzena, repartit, i fem després donem altres opcions de terreny públic perquè es puguin fer amb altres indrets del municipi. I després, un tema molt important, dir que aquest conveni ja s'ha signat, és a dir, l'Ajuntament ja s'ha compromès que les condicions siguin aquestes, que no es vinguin a explicar cuentos chinos sobre que després aquest habitatge estarà destinat a un altre tipus de col·lectiu, que sigui gent gran, gent amb famílies monoparentals, que és el que vam demanar nosaltres al ple, però això no està recollit per escrit, i això el promotor no tindrà per què seguir-ho, perquè les condicions ja estan establertes i ja estan pactades i signades. I tot el que surti d'aquí és un brindis al sol. Ara també feia referència al creixement de la població, en aquest cas a Torreblanca, però si obrim l'òptica i mirem el creixement de població a tot el municipi, i aquest debat demogràfic, no només a Vacarisses, però especialment a casa nostra, dels últims anys, del creixement de la població, de com tot això s'ha d'adaptar també a nivell de serveis públics. Quin és el model que proposa UIPB en aquest sentit? En aquest moment, és el que deia precisament al començament de l'entrevista, és prioritari engegar i definir el POM de Vacarisses, perquè és precisament en aquest context on es definiran aquests serveis mínims, cap a on volem créixer, a nivell urbanístic on volem créixer, i es fa imprescindible. Créixer d'aquesta manera que estan fent sense una ordenació municipal és créixer amb problemes a futur, perquè estem ubicant serveis en zones que no s'ha fet un estudi previ. Com hem de distribuir aquest habitatge protegit? Com hem de distribuir el que és els centres d'ensenyament, els instituts, les escoles i tal? Tot això s'ha de fer un estudi, veure realment com està el nostre municipi, i a partir d'aquí analitzar-ho i fer-ho amb criteri, però un criteri general. I això és el que no s'està fent. Estem anant a salto de mata, anant apagant petits focs, com l'habitatge protegit, que com ja era campanya el 2023 o el 2022, ja es van destinar uns diners a habitatge protegit, ja semblava que hi hauria habitatge protegit el 2023, i això no, va quedar en el titular de campanya, i la realitat és que a data d'avui no n'hi ha. O sigui que
No ens podem conformar amb això. Els vilatans de Vacarisses necessitem més compromís, més resultats i més millores reals. No? Més enllà, però, d'aquesta formalitat de posar negre sobre blanc sobre paper, no? A nivell d'ordenació urbanística, quin és el model d'UIPB a nivell de creixement? Una Vacarisses de 10-15.000 habitants? Sí, naturalment, els estudis apunten cap a això, no? Un creixement de fins a 10.000, després suposo que estabilitzarà, però volem un model de poble, un model com el que tenim, que és el que ens agrada i per això estem vivint tots aquí. No podem un model de ciutat ni de poble tipus ciutat. No, el que defensem és el model actual amb les necessitats de la població que es doni, doncs això, amb el creixement que està previst, que és en 10.000, tirant molt llarg 11.000. Trigarem anys a arribar a aquesta xifra encara. Jo crec que per almenys 10 anys trigarem a arribar als 10.000. Queda un any per les eleccions municipals, seran a finals de maig del 2027. Repetirà Raül Avilés com a candidat? Sí, repetiré. Sí. En aquest cas, serà com a regidor únicament d'UIPB, perquè ara fa uns mesos es va decidir, es va anunciar que no renovaria, no repetiria la fórmula conjuntament amb Junts per Catalunya. Mantenen que és una bona decisió? Sí, i tant, és una molt bona decisió, sobretot perquè pensem que fa falta gent que pensi en clau municipal, que deixi de banda els colors dels partits i pensin en els problemes reals que tenim al municipi. I la millor manera de fer-ho és d'aquesta manera, no? Apostant per un partit municipalista. Nosaltres ho som des dels inicis. No ha anat malament el fet d'anar en coalició amb Junts, és una cosa que al final ens ha enfortit a totes les parts, però la decisió estratègica per nosaltres és anar com a partit UIPB, partit municipal. Encara es mantenen com a regidors però d'Unió Independent per Vacarisses i Junts. Quina és la relació actualment o com treballen conjuntament? Bé, la relació és molt bona, és tan bona com al començament. Tenim el seu recolzament. Quan necessitem de qualsevol recurs del partit els hi demanem, ens ajuden molt i la veritat és que això fa que d'alguna manera podem anar als plens ben preparats i podem abordar tots els temes que es van tractant. No? En les últimes eleccions, com dèiem, es van presentar en aquesta coalició amb Junts, ara es presentarà Unió Independent per Vacarisses en solitari. Quin és l'objectiu en aquestes properes eleccions? Busquem, naturalment, poder accedir a l'alcaldia del municipi. L'objectiu és poder tirar endavant tot el nostre programa electoral i fer, sobretot, fer que totes aquestes mancances que estem detectant estiguin cobertes d'alguna manera, d'una forma planificada, d'una forma organitzada i, sobretot, fent política per tots, no? I què vull dir amb això? No s'ha de fer política només per les grans masses, no? I recaudar, intentar aclaparar aquests vots. No, s'ha de fer política per tots, no? I això ja ho vaig dir a la darrera entrevista, no? I s'ha de tenir una mica aquesta visió general, perquè podem tenir grans problemes, no? Com parlem ara fa una estona, que si l'habitatge, que si l'urbanisme, que si el tema de l'aigua, però després també tenim petits problemes del dia a dia, no? I això no ho hem de deixar de banda, no? I a la darrera entrevista vaig parlar del cas, per exemple, del generador de la bomba del Pou del Palar, no? Recordem que això encara no està solucionat. Hi ha les famílies que viuen al costat d'aquest generador, estan patint fum, sorolls, no? Tot i que van canviar el generador per un de menys impacte sonor i de menys fums, continuen sentint-se aquestes molèsties, no? Hi ha queixes dels veïns i això no s'ha solucionat. És un tema menor? Sí, és un tema menor, però això no vol dir que unes poques famílies, pel bé de tothom, tinguin que estar patint aquest problema, no? Llavors això s'ha de solucionar, s'ha de posar voluntat política en solucionar-ho. Que depèn, no es poden tirar pilotes fora i dir, no, és que depèn d'Endesa. No, doncs busques una solució perquè aquesta família o aquestes famílies no tinguin aquest problema, no? O la mateixa voluntat política que vam parlar en el ple anterior, no? Del cas aquest, per exemple, del Dojo Sillero, no? És un petit negoci que tenim aquí al nucli de Vacarisses i ara, per pressions de l'Ajuntament, sembla ser que haurà de deixar o volen que deixi a l'Ajuntament pel grup de govern que deixi la zona del centre d'aquí del nucli urbà i es traslladí fora. No, això no es pot permetre. El comerç local està tocat de mort, només fa falta que un comerç que funciona
per petit que sigui, que està funcionant, que està donant cobertura a una necessitat real, 80 famílies, i a més que és pol d'atracció per altres comerços que hi ha a la vora, doncs no es pot permetre que es perdi. No? Llavors aquí el que fa falta és voluntat política perquè això d'alguna manera, tot i que hi ha una llei que potser l'obliga a fer fora, doncs trobar una solució perquè aquest senyor no hagi de marxar. La mateixa voluntat política que va posar el govern per paralitzar els permisos d'obres durant un any aquí al nucli, perquè no volia que es construïssin pisos en les condicions que s'estaven portant una promoció al carrer Montserrat, doncs la mateixa voluntat política hauria de fer que aquest senyor pogués continuar amb la seva activitat al nucli. Creu que en aquest sentit la voluntat política passa o ha de passar per sobre de la llei? No, en cap cas estic dient això, i si algú vol dir això va totalment equivocat. No estic dient pas això. Hi ha fórmules perquè les coses, quan hi ha voluntat política, es puguin fer i es puguin arreglar. I poso l'exemple que acabo d'explicar, no? El senyor alcalde no li interessava que es tirés endavant una promoció d'habitatge al carrer Montserrat, perquè segons ells trencava l'estètica del municipi, va paralitzar els permisos durant un any i aquestes obres no es van poder paralitzar, però ja no hi haurà obres similars perquè s'ha regulat el model d'urbanisme a la zona del nucli. No? Llavors aquesta mateixa voluntat és la que fa falta, naturalment, sempre al 100% dins de la llei, que quedi clar. De tornada a les eleccions d'aquí un any, a les eleccions municipals. Abans deia que volen una proposta únicament municipalista, que per això havien decidit no renovar aquesta relació amb Junts. Li pregunto, no sé si és plantejable, però alguna possible aliança amb altres candidatures municipalistes, perquè no són l'única. Hi ha altres forces municipalistes també a Vacarisses. Aliances prèvies a les eleccions no en farem. O sigui, nosaltres anirem com a partit municipal, UIPB, i amb el resultat que hi hagi, llavors ja veurem, no? Llavors, aliances, naturalment que poden haver aliances. Jo li diré amb qui no anirem, no? No anirem amb partits de l'extrema dreta, no anirem amb Aliança Catalana, no anirem amb Vox, el Partit Popular no anirem amb ells, no? En qui ens podem entendre? Si en altres partits municipalistes ens entendrem, naturalment que sí, sobretot en la part que considero que poden portar de projectes comuns, i en els partits socialistes que hi hagi, doncs també, no? Perquè al final la política que nosaltres desenvolupem és una política, diguem-ne, d'esquerres i socialista. Esquerra no l'ha anomenat, per tant, s'hi podrien arribar a entendre? No m'agradaria tenir que passar per aquest punt, perquè precisament és el govern amb el qual no estem d'acord ara. Llavors una aliança amb Esquerra Republicana la veig complicada en aquests moments. El que passa és que tampoc vull tancar cap porta en aquest sentit, però vull deixar clar que és un pas que voldria estalviar-me. Ja per acabar, li pregunto, igual que he fet amb la resta de candidats, com s'imagina la Vacarisses d'aquí 10 anys? Si ens fixem d'aquí una dècada, com s'imagina el poble? Bueno, una mica és el que he explicat abans. Volem un model de poble, tal com el tenim ara, volem un model que sigui autosuficient amb els serveis, no? Que pugui tenir els seus serveis de botigues, els seus gimnàs, les seves escoles, que pugui d'alguna manera que generi activitat econòmica i que sigui el més autosostenible possible. Raül Avilés, regidor d'Unió Independent per Vacarisses Junts i candidat d'Unió Independent per Vacarisses. Gràcies un cop més i molta sort. Moltes gràcies. Més coses, l'Ajuntament ha ordenat tancar l'Escola d'Arts Marcials Dojo Sillero. El motiu és que ara mateix està ubicat en un local del nucli urbà que no té el tamany requerit per acollir activitats esportives. És un requisit que recull el Pla Urbanístic Municipal i que, segons l'Ajuntament, no es pot modificar així com així. Aquesta normativa estableix que el local hauria de tenir un tamany de 2.000 metres quadrats. Perquè us en feu una idea, és el mateix tamany que ocupa una quarta part d'un camp de futbol 11 o 5 pistes de pàdel juntes. De fet, aquesta qüestió va centrar el tram final del ple municipal del mes d'abril i l'alcalde Antoni Massana va explicar que l'equip de govern no pot modificar així com així aquest POUM i que tenen les mans lligades. Fer un nou pla urbanístic municipal no implica que tu puguis estar aquí o no, perquè igual aquest nou punt fas un procés de participació i la gent no vol que hi siguis, perquè t'asseguro jo que la gent no vol que hi hagi res al costat de casa seva. Res. Per tant, si fas aquest procés participatiu, sí, segurament et sortirà que no volen que hi hagin bars o que no volen que hi hagin no sé què, perquè ho permet el PUM, el Pla General,
És que, a veure una cosa, el Pla General és com la norma que regeix l'urbanisme a qualsevol municipi. Si no, seria la selva. Tothom faria el que pot. Aquest nou punt no vol dir que si es fa aquest nou punt, que sí que s'ha de fer, jo estic d'acord que s'ha de fer, però no per legalitzar la teva activitat, perquè això no es pot fer. Sobre un nou punt per delimitar això, aquest creixement, aquesta Vacarisses que va cap als 10.000 habitants, de quina manera la fem doncs, més habitable entre tots. I on podem posar comerç, on no es pot posar comerç. Vosaltres ens esteu demanant una cosa, que no podem fer, que és fer la vista grossa amb aquesta activitat. No. Doncs per saber com ho estan vivint des del Dojo Sillero i també per saber quina és la seva versió podem parlar amb el seu responsable, l'Àngel Sillero. Àngel, bon dia i moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Hola a vosaltres, bon dia. Gràcies per deixar-me venir a expressar-me. Faltaria més. Si ens pots explicar una mica com va començar tota aquesta història, és a dir, en quin moment tu t'assabentes que has d'abandonar el local on ets actualment i com t'ho comuniquen? Vale. Jo vaig començar a fer tot aquest projecte, sí que vaig trucar a l'Ajuntament i vaig dir, mira, vull fer aquest projecte, això i això, i em van dir, vale, necessites fer un projecte d'activitat. Vale. Jo tenia un arquitecte, un altre noi, i em va dir el noi que mai havia vist que li demanessin això i que no sabia com fer-ho, i que si tenia jo algun altre arquitecte que pogués o que entenés com funcionava a l'Ajuntament de Vacarisses per obrir negocis. I buscant em van recomanar el Ventura. Vaig fer un projecte d'activitat on jo vaig donar totes les mesures l'arquitecte va fer un plànol amb totes les mesures, el lavabo, el vestuari, tot, no? Fins aquí tot bé. Ho vam entregar, ho van acceptar, això va ser un 24 de juliol del 2025 i, fins aquí bé. Jo vaig començar a fer l'obra, passava gent de l'Ajuntament, gent del poble, què fas? Mira, farem una escola, tal. Molta gent ja em coneixia perquè porto des del 2017, si no recordo malament, lluitant aquí a Vacarisses per ensenyar i, vaig entregar tot, el 1 de setembre vaig obrir, fins aquí bé. Em van trucar a l'octubre, més o menys, parlo a memòria, això sí que t'ho parlo a memòria, em van trucar i em van dir d'urbanisme que vindrien a fer unes mesures i dic, ostres, vale, genial, perfecte. Van venir, molt bé, molt maco. I la noia molt amable, crec que es diu Anís, la noia molt amable i ho va fer tot. Vale. El dia 15 de desembre em truquen de l'Ajuntament i em diuen que el cese de l'activitat immediat, o sigui que tinc que marxar ja. Jo, clar. Quin motiu et donen en aquell moment? El motiu és que hi ha un pla urbanístic de l'any 85 que justament Esquerra Republicana va dir el 2005, si no recordo malament, que volien canviar i que estava obsolet aquest pla, o sigui, ja fa 20 anys ja estava obsolet i, el tema que aquest pla urbanístic diu que per fer activitats esportives en nucli urbà número 1 o clau 1, que és on estem nosaltres, necessitem 2.000 metres quadrats. Òbviament em falten 1.927 metres quadrats, o sigui, una barbaritat. Clar, en el moment que et comuniquen això, no sé tu quines mesures prens o quines actuacions fas, perquè el dojo continua obert i han passat uns mesos. Una mica, doncs, tu com solventes aquest primer entrebanc? Vale. El primer entrebanc vaig parlar amb un advocat, amic meu, el Jaume, i parlant amb ell, mira què m'ha passat, i s'ho llegeix i diu, ostres, t'han causat una indefensió. I vam anar per aquesta branca de la indefensió i em van dir que ok, que teníem raó, que ens van causar una indefensió perquè tu no pots agafar i dir a una persona marxa, o sigui, no. I en aquest moment vosaltres, diguem-ne que teniu aquest permís per continuar l'activitat. Sí, però ells agafen que no m'han donat el permís, sinó que ells tenen temps il·limitat pràcticament per mirar una mica Quan dius ells vol dir l'Ajuntament? Sí, l'Ajuntament, sí, perdó. I tenen temps il·limitat per dir si això està correcte o no. Clar, jo entenc
que el lògic és que una vegada que jo presento un projecte d'activitat que per això es demana, em diguessin: escolta, Àngel, mira, aquesta activitat no es pot fer. Després ja és cosa meva si vaig cap endavant o no. Òbviament jo hagués pensat, pues no crec, ja miraré un altre puesto. Però si a mi no em diuen res, endavant, vaig pagar el permís a l'assabentat d'obra i ho vaig fer tot, dic, ostres, no entenc ara quin motiu. Clar, a partir d'aquí, tu ara mateix tens una 80ena de famílies, diguem-ne que entre 50 i 60 infants, diferents adults que evidentment que venen a la teva escola. No sé en quin punt es troba ara mateix tot aquest embolic i què tens previst fer a partir d'ara? Bueno, el punt és bastant crític, no? Perquè al final jo tinc que lluitar amb els meus diners i l'Ajuntament lluita amb els diners de tot el món, no? En la cajita màgica. Llavors, clar, els nens, òbviament, estan preocupats perquè alguns ja ho saben, què farem, jo intento portar-ho tot el millor possible, les famílies també em diuen què faràs. Bueno, de moment solament la meva dona sap el que faré i els profes, perquè crec que al final l'equip que tinc, que és espectacular, necessita saber què farem, però bueno, ja que m'heu convidat aquí a la ràdio, doncs ho diré ara. Però abans m'agradaria, per explicar el que farem, m'agradaria que em donés un parell de minuts. Endavant. El logo que jo tinc al gimnàs és un gos, és un pastor del Caucas, que és meu. Bueno, se'n va morir, pobret. I per què ho tinc? Perquè ell lluitava sempre. Aquell gos li donava igual el que passés, perquè jo vaig fer amb ell proves de guàrdia de defensa, el vaig veure actuar davant de porcs senglars i ell sempre lluitava. I ho tinc allà per aquest motiu, perquè sempre s'ha de lluitar. I més quan hi ha un motiu de pes com aquest. Perquè és una avellaneria el que m'estan demanant. Llavors, com aquest gos sempre m'ha ensenyat a lluitar, el que farem serà lluitar. Jo ja estic treballant a Ullastrell, a una granja, dimecres i divendres repartint per treure diners. Tindré que fer alguna mesura més amb el tema del gimnàs per tenir una mica més de diners, però lluitaré. Per què? Perquè no és just. El tema és que l'únic que s'està fent allà és ensenyar i ve gent que potser té problemes de salut, tant física com psicològicament, i allà troba el seu espai. Tot. És que no entenc, i tampoc entenc la poca voluntat política que n'hi ha. Vam anar al ple, no sé si eren 50 persones, vam anar al ple. I res, sí, paraules que se les lleva el viento. Al final, el tema polític, jo ja sé com funciona, però quan tu ets polític o alcalde d'un poble, el teu deure és lluitar per al poble. I jo ja no parlo com el director del club, parlo com un ciutadà més del poble i com el 90% de la gent del poble. Volen activitats. El poble està una mica fluixet o mort, és que no ho vull dir així, perquè és un poble molt bonic, o sigui, al final està molt fluix a nivell de comerços. La gent que ve al poble vol fer vida al poble, no vol anar a treure el nen del col·le a 4:45 i anar corrents a Terrassa o a Manresa. No volen fer això, volen quedar-se aquí al poble, fer activitats, ja sigui karate, ja sigui patinatge, futbol sala, corbal, camasquits. Llavors, Àngel, dius que lluitaràs, entenc que això vol dir que recorrereu aquesta decisió als tribunals. A partir d'aquí, no sé tu quina decisió prendràs ara, és a dir, si mentre lluites aquesta decisió acataràs la decisió, acataràs l'obligació de l'Ajuntament que t'obliga o que et vol fer baixar la persiana, o si continuaràs fent classe com fins ara mentre no arribés a aquesta decisió judicial. Jo, per el que va dir l'alcalde al ple, que ell intentaria posar tot de la seva part, jo crec que fins juliol no dubto molt que ens diguin de tancar, que ens precintin, no? Parlant així una mica col·loquialment,
Però després jo crec que d'aquesta entrevista i de dir tot i el que realment penso, doncs potser sí que tenim algun tipus de represàlia, que no és que em doni igual, perquè jo al final vull fer tot bé i portar una vida tranquil·la, més que res, perquè la meva dona està embarassada, pobreta, i bastante tiene con aguantar-me a mi com per tenir tot això, saps? I el tema, lluitarem, sempre dins de la legalitat. Òbviament no puc dir com lluitarem perquè al final és estratègia i si no, jolín, se me lia. Però, clar, al final és el que et dic, lluitarem perquè ho penses resumidament i és tancar i perdre-ho tot, o lluitar i si un jutge diu que tinc que tancar ho perdo tot però he lluitat, o a lo millor surt positivament a nosaltres. Jo des d'aquí prego una mica a la consciència, no? de l'Ajuntament i que tenen els medis i contactes per poder parlar amb Diputació, Generalitat o el que sigui. Mira, tenim aquest problema amb aquest noi. Com ho podem solucionar? Perquè una POUM triga X temps. Com ho podem solucionar? Hi ha algun parèntesi, algun marge? Ningú es juga la seva carrera política per recolzar un negoci del poble. Ningú. Ningú. El moment que tu et jugues la carrera política és en el moment que tu ja deixes de lluitar per al poble, perquè el poble, quan surt com el vot és secreto, tu no saps qui t'ha votat, i potser t'he votat jo o t'ha votat l'altre i el que penses que és el teu amic no t'ha votat. Al final jo crec que un alcalde o un partit polític de poble, d'un ajuntament, té que lluitar per al seu poble, no? Sols el poble salva el poble, diuen. Bueno, jo estic aquí, a veure què passa. Ja per acabar, Àngel, també volia preguntar, ho has anat explicant, et va acompanyar molta gent a l'últim ple municipal on el tema va centrar gran part del debat. També han aparegut pancartes a la zona del nucli urbà on hi ha gent que s'expressa en contra d'aquest tancament o d'aquesta ordre de tancament del Dojo Sillero. Com ho estàs vivint tot plegat tu, diguem-ne, com a responsable i també com a persona, evidentment, i no sé si t'estan traslladant molt suport totes les famílies del Dojo, si t'estan acompanyant en tot aquest procés. Sí, la veritat que tinc molt de recolzament per part de la gent, sobretot per part dels nens, també, no? Lluitarem per el que t'he comentat abans, per el logo que tenim. Era un gos que mai s'eixava atrás, o sigui que nosaltres igual, no? Tenim que lluitar. El recolzament és molt positiu, per això ja no és amb gent que estigui apuntada al club, sinó gent de fora. Per això dic que ja no parlo com el director, sinó com un ciutadà que diu és que no té sentit. Després el tema de com ho estic visquent jo, pues és dur, per què te voy a enganyar, no? Molt dur. Al final n'hi ha dies de més motivació, dies de menys motivació, dies que deixes de fer coses que abans feies, no? Perquè al final tot això és un desgast físic i psicològic bastant gran. La meva dona, ja t'ho dic, pobreta, ja diu que no pot més, que al final ja, jo sé que ella està sempre al meu costat, però ara ja és una mica en plan, tio, o sigui, lluita tu, que jo tinc aquí, tenim un nen petit de 2 anys, un altre que ve, i després també estic tenint recolzament per part de partits polítics. El primer que es va posar en contacte amb mi va ser el Raül, que crec que l'heu entrevistat fa un moment, no? I, bueno, superbé. També, al final, també Aliança Catalana també ha parlat amb mi, m'ha donat el seu recolzament, perquè al final jo crec que això no és una cosa política ni d'idea política, sinó és una cosa lògica i del poble. I ara sí, Àngel, si m'ho permets, et faig l'última pregunta. Sí. M'ha anat quedant clar al llarg de l'entrevista per les teves respostes, però no és una mica si, no només pel fet de voler lluitar, no? pel que dius de lluitar perquè és injust, perquè considereu que és injust vosaltres aquesta decisió, no sé també si ho estàs fent pel teu amor per Vacarisses.
Bueno, jo porto aquí lluitant a Vacarisses molt de temps. Jo me'n recordo que quan vaig signar, perquè al principi vaig començar a contractar per l'Ajuntament, que vaig signar amb ells, vale? No sé si va ser el José Miguel el que va signar amb mi, i jo quan vaig sortir a l'Ajuntament doncs vaig veure Montserrat i li vaig comentar a la meva dona, hòstia, mira, que guapo, mira, no sé què, i vam començar a venir aquí, ens agrada molt la natura, i bueno, al final vam trobar una caseta, i clar, o sigui, al final, si jo no tingués amor per Vacarisses, la gent ja m'hagués marxat. Al final, òbviament, lluito perquè si no em quedaré sense res. Però, bueno, podria, en el moment que m'havien enviat, podria haver agafat i dir, mira, tanco i ja està. Al final, pues, es té que lluitar per tot, per l'estima que li tens al poble, a la gent, i sobretot perquè no és just. I encara segueixo sense entendre el per què em diuen que no es posarà en joc cap carrera política quan jo crec, des del meu punt de vista, que tu et jugues la teva carrera política quan deixes de fer coses per al poble. Jo crec, Doncs queda dit. Àngel Sillero, responsable del Dojo Sillero, moltes gràcies per acompanyar-nos i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres, merci. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. Entrem a la recta final del programa i ho fem amb la previsió meteorològica de la mà del Dani Ramírez. Dani, bon dia. Bon dia, gent de Vacarisses. Ens llevem en fresc aquesta matinada, 8 graus a l'Eixample, 10 graus al poble, de dia voltarem els 20-21 graus, ahir vam arribar als 23, però hi ha un canvi de temps important a partir de les 3-4 de la tarda, després d'un matí totalment serè, molt assolellat. El canvi serà realment radical a tota la Catalunya central, prelitoral, i ens agafa de ple. Per tant, nuvolades importants, com si fos un dia d'aquelles tardes d'estiu, amb nuvolades ben negres, segurament tempesta, i no descartem pedra o calamar. Se poden caure de 20 a 30 litres per metre quadrat. La màxima pluja començaria cap a les 3, més aviat 4 de la tarda, fins a les 20 hores, fins a les 8 del vespre, i continuarà feblement ja fins a la nit, però la més intensa, això, entre les 4 i les 8 aproximadament. Precaució, que alguna tempesta pot ser forta. La calor a ratlla, perquè aquests dies estem això, els 20, 22, 23. Recordem que l'any passat ja feia molta calor, superàvem els 30 graus al mes de maig, i el 2022 arribàvem a superar els 35 graus al mes de maig. De moment no ve calor els propers dies, al contrari, refrescada aquest cap de setmana. Dimecres, dia de sol, mig ennuvolat al matí, això sí, després de la pluja, boira baixa, vacarissana, i a la tarda algun ruixat aïllat, sembla que poca cosa. Dijous farà més sol, 4 núvols a la tarda, baixa un parell la temperatura, i al cap de setmana ens plantaríem amb mínimes de 4-5 graus i màximes de 18. Un ambient, doncs, més propi de finals de març. No descartem el cap de setmana, matinada de dissabte, probablement alguna raconada, podríem baixar els 3 graus, un ambient força fred de matinada. Gràcies, Dani, i acabem repassant l'agenda d'activitats per aquesta setmana. Aquest dimarts a la tarda, xerrada sobre el servei local de teleassistència, un servei dirigit a persones grans que viuen soles i consisteix en un botó per demanar ajuda de manera instantània. Aquesta xerrada serà de 5 a 6 de la tarda. Dimecres, taller de ganxet a la biblioteca, com sempre a les 5 de la tarda. També dimecres, a la mateixa hora, 5 de la tarda, taller Què fem avui al casal de gent gran sobre els llibres de cuina. Serà a càrrec de Rosa Mercader. Ja dijous, xerrada de suport per aprendre a fer propostes als pressupostos participatius 26-27 serà a la sala Neus Català del Castell de 6 a 8 del vespre. Encara dijous, club de lectura de novel·la sobre Nosaltres dos, i amb la participació del seu autor, el periodista i escriptor Xavier Bosch, que serà a Vacarisses. Serà, com sempre, a 2:45 de la tarda. Dissabte, 34a edició de la Vaca Clàssic, la concentració de motos clàssiques que organitza, com sempre, Motoclàssic Vacarisses. I ja diumenge torna el cicle Gaudí al Casal de Cultura. Es projectarà Cirat d'Oliver Laxe. Serà, com sempre, a les 7 de la tarda al Casal
local i les entrades ja es poden comprar al web d'Entràpolis. Amb aquest repàs a les activitats acabem el Vacarisses al dia d'avui. Nosaltres hi tornarem dimarts vinent a les 11. Recordeu que podeu recuperar el programa al nostre canal de YouTube i que trobareu més notícies i tota l'actualitat del municipi al nostre Instagram amb l'usuari Vacarisses al dia. Bona setmana. Que vagi bé.